I com cada divendres, repassarem el butlletí de les energies renovables per veure doncs, com s'hagués pogut emmagatzemar doncs, energia gràcies a les energies solars i l'eòlica. Pel que fa a l'energia eòlica, doncs, destaquen avui els nivells respecte de la setmana passada. Han remuntat més, hem tingut una miqueta més de vent i això es nota perquè ja parlem de tants percents a Catalunya. Serien pràcticament 850.000 llars les que s'haguessin pogut autoabastir elèctricament gràcies als parcs eòlics de Catalunya i això és l'equivalent a totes les llars de Barcelona, totes les de l'Hospitalet i totes també les de Santa Coloma de Gramenet. Per tant, doncs, ha pujat aquesta energia eòlica i l'energia solar, fotovoltaica i la tèrmica que pràcticament mantenen els mateixos valors que la setmana passada per autoabastir-nos del tot i fins i tot amb una mica d'excedent.